Umbriu, Javier. Aquí no ha arribat mai cap tisora. Sembraria de draps als límits de pedra. Més cap al nord. Probablement pel sud. De nord a sud. Pel sud. Eren al sud. On hi ha les tombes. Avançar més cap a Síria. No sols a Síria. Sobre l'observació astronòmica de Síria. Ens hem perdut tots. De 1680 a 1758. De 1375 a 1358. De 1358 a 1358. Font d'aigua viva. Al nord, un aturatge. Mira la vall, amb aviresa. Entre profetes. Els escrits dels profetes. De què és profetes? Un lleó amb cap humà. Muda el desert circumdat en jardí. Probablement pel nord. Lluïm, hi ha una piràmide occident del Caire. El Caire, cap a la part de les piràmides. L'home del laberint. La lluna. La lluna, la lluna promou. La lluna, la lluna promou, la llum de la lluna. La lluna, la lluna promou, la llum de la lluna, un raig de lluna. La lluna, la lluna promou, la llum de la lluna, un raig de lluna, l'esplendor de la lluna. La lluna, la lluna promou, la llum de la lluna, un raig de lluna, l'esplendor de la lluna, comença aquí una plena. La lluna, la lluna promou, la llum de la lluna, un raig de lluna, l'esplendor de la lluna, comença aquí una plena, partint de la lluna. Conservo un record horrible. Manté viva la ressonància! No en resta ni la llavor! Obre la finestra. Damunt. Al firmament? Ja. Una reunió. D'aigües. T'arrauleixes com un gos. No és cap deshonor el fet de no tenir la cal·ligrafia bonica. Passaré l'hivern dalt d'un vaixell.